Gin mare, suc de cirera natural y vermut fusionat amb alfàbrega. Son los ingredientes de este cóctel anomenat Born. El gel sec es amb el que fem els gin tònics infusionats y, bueno, a part, clar, está a menys 80 graus, per tant, això puja la temperatura. És un dels tres combinats que han portat a la seva autora, l'Anna, a guanyar el concurs nacional Mediterranean Inspiration. Els seus còctels, fets amb ingredients naturals, també busquen ser una beguda saludable. Els còctels healthy, doncs, és bàsicament que aportin un suc natural, que t'aporti alguna propietat, per exemple, centrar-te en fruita energètica o en que et potenciï alguna cosa, la vista, el passejat. Trobar el còctel més adequat per acompanyar el formatge amb melmelada és el que ha fet la Natàlia. Creat especialment per a l'ocasió, el Black Market l'ha permès proclamar-se guanyadora en la categoria de maridatge de la competició World Class. Y se llama Black Market porque está elaborado en honor a Helen Cumming, que fue la única mujer que creó una destilería de whisky y vendía el whisky por la ventana de su cocina mientras su marido lo elaboraba. Y era un cóctel a base de cardú 18, talisker 10, un sirope de clavo artesano, crema de pera merlet y un palo cortado lustrado. Totes dues fa més d'un any que formen part de l'equip de la cocteleria Boca Xica de Barcelona, un espai amb una àmplia carta de còctels d'autor i des d'on també es potencia la creativitat. I bueno, intentem que, pues, que cada còctel que tenim a la carta tingui una tècnica diferent també i una presentació diferent. Estan demanant una mica de creativitat i una mica sortir dels clàssics i bueno, fer una mica deixar de fer el típic còctel només amb el shaker. Enguany, l'establiment ha estat nominat com un dels millors 50 bars del món, un guardó que tindrà guanyador a l'octubre.